soc de la classe de Llacàries. Vull recomanar la lectura de Salvem el tigre. La lectura tracta de que hi havia un incendi que estava arribant a les cases i uns nois s'han mudat a una altra casa que no hi arriben l'incendi. Llavors, quan l'incendi està arribant, els pares que estan a una altra casa esperant a la mudança, que vingui el camió de la mudança, el pare se'n va a la casa que està a punt d'arribar el foc. Llavors, li diu la filla que vol que salvi el seu gat, que es diu Tigre. Llavors, no el troben, però el tigre estava pel carrer i la nena el troba. Llavors, el tigre li diu que li segueixi. Llavors, li segueix i veu que l'incendi està molt a prop de la casa. Llavors li diuen i el dia següent es fica a ploure i s'apaga tot el foc i es poden quedar a viure a la mateixa casa. Els 3 motius per què m'ha agradat: primer, és perquè és molt divertida; segon, perquè és misteriós; i tercer, és perquè us farà molta emoció. Adeu.